Equacions de segon grau completes. Les equacions de segon grau tenen aquesta forma, un monomi de grau 2, o sigui, un número que acompanya una x al quadrat, un monomi de grau 1, un número que acompanya una x sense exponent, i un monomi de grau 0, un número que no té x. Si hi ha aquests tres monomis, és una equació de segon grau completa. Si en faltés algun, seria incompleta. O sigui, perquè sigui completa, ni la A, ni la B, ni la C poden ser 0. Llavors, quan tenim aquest tipus d'equacions, les completes, utilitzem aquesta fórmula. Menys b més menys arrel quadrada de b al quadrat menys 4ac, tot dividit entre 2a. Llavors, què vol dir això? Doncs que el número que acompanya la x al quadrat és a, que el número que acompanya el número i el signe que acompanyen la x sense cap exponent és la b, i que el número que no porta lletra és la c. I a partir d'aquí, que en aquest exemple la a és 1, la b és menys 5 i la c és 6, substituïm. Cada vegada que veiem una b, posarem menys 5, cada vegada que veiem una a, posarem 1, i cada vegada que veiem una c, posarem 6. Llavors, és com copiar i enganxar. La fórmula que hi havia aquí, hi havia una b, doncs posem menys 5. Hi havia una b aquí, doncs menys 5. Hi havia una a aquí, doncs 1. Hi havia una c aquí, doncs 6. Hi havia una a aquí, 1. I la resta d'informació la copiem exactament igual. El menys no el toquem, el més menys no el toquem, l'arrel quadrada no el toquem, el menys 4 tampoc el toquem, l'elevat al quadrat tampoc el toquem. El 2 aquest tampoc el toquem. I a partir d'aquí anem resolent. Com que és menys i menys per menys és més, acaben ser més. Aquí fem menys 5 al quadrat, això va en parèntesi, i és menys 5 al quadrat. Qualsevol número elevat al quadrat és positiu. I si ho posem a la calculadora, hem de posar parèntesi. Parèntesi, menys 5, tanquem parèntesi i elevat al quadrat. Menys 4, això ens dona 25. Menys 4 per 1 per 6. Menys 4 per 1, 4, i 4 per 6, 24. Aquí, si el conjunt dels tres factors, el número de negatius és senar, aquí posarem negatiu. Però si aquí hi haguessin dos negatius, dels tres números que multipliquen, hi haguessin dos negatius, negatiu per negatiu quedaria positiu. Si aquí, entre aquests tres, hi ha tres signes, dos signes negatius, passa a ser, aquí posaríem positiu. Ara, si n'hi haguessin els tres fossin negatius, doncs quedaria també negatiu. Conclusió. Si d'aquí hi ha un nombre senar de negatius, això queda negatiu. Si d'aquí hi ha un nombre parell de negatius, això passarà a ser positiu. 2 per 1, 2, i ara ja anem a fer aquesta resta. En el pas següent, 25 menys 24 ens dona 1. Fem l'arrel quadrada de 1, i obrim dos camins. Un pel positiu i l'altre pel negatiu. A part de dalt, 5 més 1 és 6, dividit entre 2 ens dona 3. Com que hi ha dues solucions, a la primera solució li posarem sub 1. Si hi haguessin 4 solucions, en un altre tipus d'equacions, posaríem x sub 1, x sub 2, x sub 3, x sub 4. Només en tenim 2, x sub 1, i a la següent, x sub 2. Anem a la versió agafant el negatiu. 5 menys 1, i després dividim entre 2. 5 menys 1 són 4, 4 entre 2, 2. Tenim dues solucions, 3 i 2. Un altre exemple. Aquest, x sub 2 més 8x més 16 és igual a 0. El número que va al davant de la x al quadrat, si no hi ha número, és 1. El que davant de la x és b. El que no porta x és c. I utilitzem la fórmula de sempre. I substituïm. Aquí tenim que la A és 1, que la B és 8 i la C és 16. Doncs com que la fórmula diu menys B, doncs menys 8. Com que la fórmula diu B al quadrat, doncs 8 al quadrat.
Com que la fórmula diu menys 4 per A, la A és 1, 4 per 1. 4 per 1, 4 per A per C, la A és 1, la C és 16. I aquí sota la fórmula diu 2 per A, doncs 2 per 1, perquè la A és 1. I a partir d'aquí anem fent. 8 al quadrat, 64, 4 per 1 per 16, 4 per 1, 4 per 16, 64. Si el número de negatius és senar, o sigui, només hi ha un negatiu, aquí serà negatiu. Pas següent, 64 menys 64 dona 0, fem l'arrel quadrada de 0 en el pas següent i tenim dos camins, el camí de sumar i el camí de restar. Menys 8 més 0 és menys 8, dividit entre 2, menys 4, és igual a x sub 1. La primera solució és menys 4. Agafem la versió en negatiu, menys 8 menys 0 és menys 8 també, i com que li estem afegint 0 o restant 0, ens donarà el mateix resultat. Conclusió, encara que no tenim dos camins i que del x sub 1 i x sub 2, els dos són el mateix. Per tant, és una única solució. Podem acabar dient que x és igual a menys 4. Només hi ha una solució, encara que aquí posem les dues. És la mateixa. Tercer, 3x al quadrat més x més 7. La A és 3, la B és 1 perquè no té número al davant la x i la C és 7. Anem a la fórmula aquesta, substituïm. Cada vegada que hi ha una B posem 1, cada vegada que hi ha una A posem 3, cada vegada que hi ha una C posem 7. Per tant, menys 1 més menys, arrel quadrada de 1 al quadrat, menys 4 per 3 per 7, i tot això dividit entre 2 per 3. Llavors, d'aquí surt que 1 al quadrat és 1 i que la multiplicació d'aquests tres números, 4 per 3 per 7, és 84. Si el número de negatius és senar, això continua sent negatiu. Llavors, fem la resta aquesta, 1 menys 83 ens dona, 1 menys 84 ens dona menys 83, i això és arrel de menys 83. L'arrel quadrada d'un nombre negatiu, a aquesta alçada, al nostre nivell, doncs no té solució. No hi ha un número que multiplicat per ell mateix ens doni 83, perquè si fos negatiu seria negatiu per negatiu, positiu, i si fos positiu seria positiu per positiu, positiu. O sigui, no hi ha cap número que doni negatiu quan es multiplica per si mateix. No té solució. Llavors, interpretació gràfica. El primer exemple que hem fet tenia dues solucions. Era una paràbola que passava per l'eix horitzontal, l'eix de les x, per dos punts, quan la x era 2 i quan la x era 3. Recordem que les solucions eren 2 i 3. El segon exemple tenia una única solució. La x igual a menys 4. O sigui, aquesta paràbola només passa pel vèrtex, per la punta, toca l'eix de les x. I l'últim exemple no tenia solució. Doncs aquesta paràbola no toca l'eix de les x, no passa per l'eix de les x, per tant, no té solució.